el Vallès Occidental, el Baix Llobregat, seria Vallès Occidental, Baix Llobregat, ho estic fent bé? Besòs, Llobregat, Baix Llobregat, Vallès Occidental i Barcelonès. Parlem de comarques, Laia? Són comarques, això. He dit municipis? Són comarques. A part hi ha, al voltant de Barcelona, aquesta maqueta també està bastant obsoleta perquè això no està així ni de broma, tot això verd, no està així verd. O sigui, ara, si haguéssim de fer una maqueta, hauríem de pintar tot això de marró directament, amb algunes zones una miqueta més verdes, però la pressió urbanística és molt més elevada que el que figura en aquest mapa. O sigui, la pressió urbanística, enteneu el concepte, no? La quantitat de cases i d'edificacions és molt més elevada. Hi ha 9 municipis al voltant de Collserola, 3 comarques, 9 municipis. A veure si els dic, no sé si els diré per ordre o no, si no potser m'ajuda a vosaltres. És Barcelona, Sant Cugat Revera, Montcada i Reixac, Cerdanyola, el Papiol, Molins de Rei, veig molt ràpid? Jo com estic gravant ja... A tots allà... Tranquils que després ho podeu mirar a la web. Sí, està a la web això. Montcada i Reixac, Cerdanyola, Sant Cugat, Molins, el Papiol, Molins, al costat de Molins. I després ve aquests que sempre m'oblido, que són Sant Feliu de Llobregat, Sant Just Desvern i Esplugues de Llobregat. Cerdanyola l'has dit, no? Cerdanyola? Sí. I em sembla que ja està, no? He dit 9? Sí. Doncs ja està, mira bé. I després, el d'abans que jo havia preguntat, quan m'has dit que sí, eren 500 quilòmetres quadrats, no? Aleshores? S'ha de pensar en això de l'amplificació del parc i tot això, Fins ara, com que els límits delimitaven molt tot l'espai natural, i ara hi ha moltes zones que és una zona més de camp, per exemple, no? De camps de conreu que fins ara eren zones rurals. O sigui, pot ser que sigui més encara. Parc rural potser una mica més, que depèn d'aquesta... Però és una bestialitat, perquè si Barcelona fa 100 quilòmetres quadrats i això ja fa 500 o més, són 5 Barcelones. Sí, és molt gran. O sigui, si te perds per Barcelona, imagina't aquí. Clar, en realitat no ens en fem càrrec. No l'acabes al parc. No ens en fem càrrec perquè primer que quan passes el que veus és als voltants, vas per la carretera i veus la zona per on passes, no? Però després tampoc no hi ha un punt molt alt des d'on puguis veure tota la serra, potser el Tibidabo seria un punt des d'on poder fer-ho, però clar, després estàs a Barcelona i et sembla allò un gegant, no? I te'n vas a Collserola i te'n vas a visitar un trosset, no? No tens una visió tan àmplia del que és, però és molt gran. Per tenir tanta població al voltant, encara tenim... La població quan era? Tot al voltant? Ara mateix... És que has d'apuntar Barcelona i tota l'àrea metropolitana. 3 milions? Això està dintre de tota l'àrea metropolitana. El vídeo diu 3 milions de persones, ara ja són 4. 4 milions. Ara ja són 4. I Catalunya quantes té? No, ja 7. Ja 7, doncs imagina't. Al voltant de Collserola hi ha més de la meitat de tot Catalunya. Ai, al voltant de Collserola. I això que comparat amb Catalunya seria una zona petita. Clar, molt petita, molt petita. Déu-n'hi-do. Hem dit... Els municipis, hem dit comarques. Les comarques. Ens quedaria... Nosaltres ara estem més o menys per aquí, per aquesta zona, això són els túnels de Vallvidrera. Potser una mica més endavant. No sé si va entrar a la sortida. Per aquí, per aquesta zona, d'acord? Això seria el Tibidabo. I la carena aquesta, diguéssim, que va des d'aquí... La carena, us sona aquest concepte? Carena és quan la part de dalt d'una muntanya. La línia que podries dibuixar unint tots els punts més alts de les muntanyes. Doncs la carena de la zona de Barcelona és la més alta, amb el pic més alt, que és el Tibidabo, que té 512 metres. D'acord? 512 metres sobre el nivell del mar. Aleshores, situació, abans vam començar així amb geologia i tal, I la torre de Collserola? Està al costat. Hi ha pisos, hi ha diversos pisos també, no? A la torre sí. O sigui, és com si fos un edifici també. És la zona més elevada, però deixant això una mica de banda, fem situació. Cap a on situaríeu el nord vosaltres en aquest? Cap allà?
Jo diria que és cap allà. Nosaltres, el nostre barri, nosaltres venim de nou barris. Sí, Barcelona està aquí, Barcelona està aquí. No, doncs el nord seria aquí. Més o menys, sí. Sí. Diguéssim que si Collserola fa com així, doncs és al revés, cap allà. El nord faria així, nord i sud estaria aquí. Aquí està França. Aquí està França. Sí, cap amunt, sí. Cap amunt, sí. Més o menys, seria com així, vale? Aleshores, est quedaria cap allà i oest quedaria cap a aquesta banda, vale? Barcelona quedaria sud-est, per tant, seria la zona on més sol tocaria, vale? La zona de més insolació, oest quedaria per aquí, el sol faria com una espècie de cosa així, més o menys, vale? Per tant, aquesta això és la zona de Solana, la de Solana i la de... Ubaga. I l'altre no sé com es diu. Solana i això és Ubaga, sí. Exacte. De fet, nosaltres avui, clar, totes les sortides que fem nosaltres en aquesta zona són Ubaga. Si us hi fixeu, sobre la maqueta, aquesta zona s'ha representat com una mica més peladeta i aquesta zona més cosa. Sí, amb aquests cotonets que serien com els boscos, d'acord? Per què? Perquè l'aigua va cap allà, no? Quasi no hi ha bosc. L'aigua va cap allà. I pel sol. I per això és més... És insolació, són diverses coses. Són diverses coses. Perquè hi hagi formacions vegetals potents, es necessita sobretot aigua, el limitant és l'aigua. Per això a la selva hi ha formacions supergrans, perquè hi ha les grans pluges i les grans... Hi ha moltíssima precipitació per any. Aquí a Collserola hi ha precipitació moderada, podríem dir, però és un clima més aviat sec, en realitat. No és subhumit, que se li diu. És entre tropical i sec. Aleshores, nosaltres sí que podem tenir formacions boscoses, però arrel que tinguis molta insolació o grans pendents, no hi ha infiltració d'aigua, per tant, la vegetació no pot créixer més. Sempre penseu, sempre, així a grans trets, així a nivell general, que hi hagi un gran bosc vol dir que hi ha aigua, perquè si no les plantes no podrien créixer més, i creixerien plantes que necessiten poca aigua per poder viure, si no es moren. Per tant, tota aquesta zona no només hi ha més insolació, sinó que també hi ha més pendent. Per això se li diu el solell, perquè li dona més el sol i hi ha molta més pendent. Per tant, l'aigua aquí quan plou baixa cap a Barcelona, cap a les clavegueres, superràpid. Per l'altra banda, si mirem aquesta altra zona, les pendents són molt més suaus i aleshores això permet que l'aigua vagi infiltrant-se cap a baix. Val a dir que la gent que viu més a prop d'aquí que del mar té millor salut. Sí, la gent que està més vivint cap a la muntanya està més saludable que la del mar, que la zona més... La història que deia també el senyor aquest és algo molt important a nivell ambiental, que és això de les collseroles que necessitaríem realment per poder absorbir tot el CO2 que es desprèn de la ciutat de Barcelona. Ell diu una dada, però aquesta dada és d'abans, O sigui, jo la incrementaria fins i tot potser una mica. O no, s'hauria de veure. També és que jo... Però la contaminació també els cotxes cada cop són menys contaminants. També pensant primer en els cotxes i després en què molts barris els han tancat la circulació rodada a zones, no? S'ha millorat. Clar, no ho sé. Jo és que soc molt fatalista amb aquestes coses. Però ja està bé ser fatalista perquè la gent és consciència. Aleshores, quantes deien? Deien 3 collseroles i mitja. De 3 i mitja a 5 collseroles per poder absorbir tot el CO2. O sigui, imagineu-vos això, però posat 5 vegades aquí al voltant, per poder realment absorbir el que es necessita. O sigui, el CO2 que es produeix. Què més? Una cosa molt important. Hem dit, en aquest costat, al nord-est està el Besòs i el Llobregat. I el Llobregat al sud-est. Perquè això és nord... Sud-est. Sud-oest. Sí, sud-oest. Llobregat. Aleshores, a dintre de Collserola, pel que fa a la xarxa hidrogràfica, pel que fa a l'aigua, tenim aquests 2 rius que envolten la serra, però dintre de Collserola no hi ha absolutament cap riu. Hi ha una riera, la riera de Sant Cugat, que està per darrere, que està, si aquí això és Barcelona, el de darrere seria la Plana del Vallès, que és on està Sant Cugat, i és on està la riera de Sant Cugat, que allà sí que hi ha aigua de forma constant. Però la resta de Collserola
El que hi ha són rieres. Rieres o torrents. Ui, m'he quedat sense vídeo ja.